el delegat. Ningú és solfat, mai. Què feien, encantats? Feu l'acte abans, no, és un moment. Sí, sí. Era idea, no? Sí. Ella va d'administrar, aquest. Que vaya
que vaya. Línea de pase, apreté mano, pausa. Apreté menos, ¿no? Gómez. Pase, pausa. Pase, firma. Vamos. Doncs el tercer quart físic. Però si no, no hi ha cosa. La salida vamos a hacer línea 5, línea de los coches. Però cap equip es pot em sembla. Otra. Escolta la que tenia l'altre equip. Sigue, Miguel. Mira, balón y roba. Han acabat avui. La setmana tornen. Aquí setmana tornen. Llavors avui ja estan i ja se'n van. I treballen a
yo continuo di che? Bien Alberto, bien. Vale, perché di ora funziona così. Ora c'è referenza di Valencia Basket. Valencia Basket. Amka. Vamos a preguntar si dijo por ti trabajo. Otra vez. Lo muoves un caffè in là, sì, è una tornata. ¿Tú quieres venir aquí?
Això quan s'ha compartit el joc, cable aquest dels colors. Estas rayas, tercera, Mardú. Tercera, Joan. Tercera. justament abans de ballar. És que estan mal col·locats. Posat els dos portesos. Abans de la pista llarga i junt.
2 ώρες που θέλει. Sì, perché ma dico, quando si dice che questa macchina si guarda sono formato tots equips més Havia més contacte i hauria més futbol. també és l'altra manera de jugar també s'ha de pau a pista com a entrenador has de tenir recursos per adaptar-te a Almeno questo io rispondo meno. quarto de marató. Sí. Bueno, cuando estoy poniendo equipo de la
les baletes. Perché non mi va fatto la chiusa al taglio e poi giù avanti e poi torna lui.
Ara tens mogut aquí. L'has de tindre aquí. Ell fa relacions públiques. Això pot ser que canvia molt l'any passat. L'any passat també... No veia el nom. Tarda, mira, tarda tenen el Madrid. L'últim partit del dia tenen el Madrid, aquesta grossa. Després dels partits, s'ha muntat el grup femení, com ho veus? Sí. Aquí jo veia aquest grup molt fort, que al final l'estic veient que no, jo pensava, bueno, abans de que pensava, aquest és el grup que té més nom. Sí, nom vull dir. No, perquè el Barça està jugant a Lligadors i no ha passat la fase interterritorial. Ah, bueno, vale. I l'altre són les interterritorials. I com pinta? Tu de què? Quina continuació? Jo aposto Julià Stobarens, que m'ha fet de cada grup. Ho està per bé, no? Sí. Jo aposto per Julià Turi. Un grup. Del meu grup, Julià Turi. I de l'altre grup... No és que l'he vist tot, però El Julià segur. El Julià, sí. I l'altre, no sé. És que Mataró i jo sí... Mataró ha guanyat de Mataró Mascolí. Mataró Mascolí ha guanyat, no? Qui jugava? Amb el Manresa, no. Anava perdent, no? No, amb l'Espluga. Ha perdut. No, amb el Manresa. No, el Manresa ha guanyat. Qui ha jugat al Mataró? Ha jugat amb el Manyanet, que ha perdut. Ha perdut el Mataró? Sí. Hòstia, el Manyanet, que ha perdut. Sí, ha perdut. Aquell el que dic jo, el 8, ha fet 34 punts. Amb l'Espluga. No, el 8. Tu dic el 8 del Manyanet, tu ja ho he fet, ja. Si va ser MVP de l'any tot torneig important. Aquí no hi ha qui poder usar.
molto molto. Va encara o potser ser aquí? No sé. El wifi, sí. A mi se m'ha desconnectat. Aquí baix almenys. Aquí baix no arriba. Ja està bé. Anda cap a casa ja. Saps? Teu pare. Nosaltres ara ja fem 40 més de 8. Nosaltres ja hem perdut cap i ens tocarà el segon de l'altre grup que igual ens toca el quart. Hem tingut un joc amb el jo tinc un bon paper de vida. No,
final no, anaven de 30, però al final no gaire. De 12, em sembla. Però tenen aquell nano al but, aquell de puntet de... Sí, sí. Ja està dinant. Vols un quart encara? No vols un quart?